Des de l'Ajuntament del Prat volem agrair aquest premi de l'Associació Catalana de Municipis. Conèixer el valor social integral de les entitats d'economia social per saber exactament quin és l'impacte que té les inversions que fa l'Ajuntament en aquest sector de l'economia és importantíssim. Entenem que és replicable i que es pot fer a altres indrets del país i, per tant, comptem amb l'Associació Catalana de Municipis per donar aquesta difusió. El valor social integrat neix a l'any 2019 per justament valorar aquells impactes socials, no exclusivament econòmic, de les nostres entitats d'economia social i solidària, i bàsicament treballem amb una dotzena d'entitats en el qual s'ha demostrat que per cada euro que posa l'Ajuntament es multiplica per 3 la reversió social a la nostra ciutat del Prat. És un projecte molt singular, el qual animem a la resta d'administracions locals a que es pugui ser extrapolat, a que se'l facin seu, i des d'aquí creiem que aquest premi de l'Associació Catalana de Municipis, sens dubte, ajudarà.